Estem treballant en el guió, la producció i realització d'un curtmetratge amb un protagonista excepcional. El nostre robot EZ, programat i dirigit per nosaltres. Així, treballem de forma interdisciplinària les llengües, l'art, la tecnologia, els valors i, per supost, el treball en equip. El resultat és la suma del treball conjunt de tres classes, on cadascun dels seus i les seues alumnes han aportat, han participat i han creat part d'aquest curtmetratge. Volem continuar treballant la robòtica el proper curs i ampliar així els coneixements dels nostres alumnes en el pensament computacional. Primer, vam investigar la història del nostre poble, Alfara. Després, anarem als llocs importants a conèixer-los millor. A continuació, ens inventarem històries per agafar idees. He après un poc d'interpretació i m'ho va passar molt bé. Ens hem divertit molt. Ens ha agradat que ballar en sisè, conèixer més el poble i gravar. Mai havia estat en algun lloc i ara que he estat conec millor el meu poble. M'agradaria tornar a fer un altre curtmetratge. A més, els professors ens van endur per tot el poble a visitar els llocs on anàvem a gravar i ens van explicar coses que encara no sabíem i ens va agradar molt. També ara sabem més dels edificis d'Alfara i aprenem més d'història. Vam tindre que crear els personatges, les coses i l'adreça. Vam pensar en el futur, però imaginant-nos com seria per a fer les disfresses. Farem el guió tècnic i vam fer l'storyboard. Després, cada un s'aprenia el seu guió i començarem a gravar. Vam gravar l'àudio i per últim vam juntar tots els vídeos. El nostre curtmetratge consisteix en 8 xiquets i un robot que viatgen al passat en el temps i visiten llocs del far i el patriarca viatjant en el temps. Quan tornen, deixen el robot i es posa a ballar amb el robot. Que així molt bé, hem disfrutat tots gravant. I ha pagat la pena fer tot, perquè ha sigut molt bé la gravació, o això espero. També, al final, vàrem fer un ball tots els participants amb el robot EZR. Va ser el més divertit i a més ens va agradar molt com ballava el robot. Pense que els robots tenen una gran capacitat i ens poden ajudar molt i poden fer moltes coses bones. Els robots, especialment EZR, són molt amigables i útils per a la següent generació. Ens ha encantat perquè hem treballat amb un robot de veritat que sabia fer moltes coses.